Bé, bona tarda de nou. Gràcies per venir. Avui la CUP Crida Constituent, com és habitual els dimarts a la tarda, fem una breu roda de premsa per emmarcar una mica l'actualitat. Algunes coses ja les hem dit al matí en la roda de premsa conjunta amb Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Disculpeu. Però insistirem en algunes coses i ampliarem algunes informacions noves. Primer de tot, insistir en la solidaritat cap a les companyes dels comitès de defensa de la República que han estat detingudes. Aquest matí he tingut un breu error, he dit que eren 8 persones, són 7 persones que han estat perseguides i represaliades, detingudes per la Guàrdia Civil i els Mossos d'Esquadra durant aquest matí. Hem dit tota la solidaritat amb aquestes persones, amb els CDRs locals que treballen conjuntament amb elles i per descomptat també amb els seus companys i familiars que de ben segur estan preocupades ara mateix. El que dèiem aquest matí, aquesta campanya que no ve d'un sol dia, sinó que s'ha anat construint en les darreres setmanes per part de mitjans de comunicació, per part de partits polítics, el que pretén és construir un relat de falsa violència, una violència que mai ha existit, per tal de poder legitimar la repressió concreta cap al moviment republicà, però també la repressió contra els col·lectius amb capacitat d'autoorganització i de dur a terme accions de desobediència civil no violenta. En aquest sentit, insistim, solidaritat i denúncia cap a la maquinària d'estat de l'estat espanyol, que el que pretén és inocular la por entre el moviment republicà i per això avui és importantíssima la resposta que puguem donar a nivell popular. Per tant, avui al vespre, a les 8 del vespre, tots els ajuntaments on s'hagin convocat mobilitzacions i concentracions de suport, és importantíssim que sortim a mostrar i a dir que no tenim por i que la seva repressió no aturarà la voluntat de materialitzar un projecte polític tan legítim com qualsevol altre en democràcia, com és el de fer república i el denunciar la repressió de l'estat espanyol. Dèiem també que les detencions en aquest marc i sobre la qüestió de la violència no només volen criminalitzar i accentuar aquesta criminalització iniciada per mitjans de comunicació i partits polítics cap als CDRs, sinó que pretenen també, el que pretenen també és tapar i camuflar la veritable violència que s'ha exercit a Catalunya, que és la violència policial de l'1 d'octubre que es va dur a terme contra la gent que anava a votar i també la violència de l'ultradreta que campa impunement pels nostres carrers. Dit això, ja ho he dit, a les 8 els ajuntaments convoquem o animem a participar a totes les concentracions que hi hagi. Segona qüestió que volíem destacar avui sobre el ple d'investidura que se celebrarà divendres que ve pel candidat Jordi Sánchez. Simplement recordar el que ja coneixeu, que la CUP Crida Constituent va decidir fer 4 abstencions en la investidura de Jordi Sánchez i ho fa per les qüestions que ja us hem repetit moltíssimes vegades, no? Considerem que el programa que se'ns presenta, no? Allò essencial del relat o de què va aquesta legislatura, per dir-ho així de forma senzilla, no respon al mandat de l'1 d'octubre i tampoc al mandat del 21 de desembre i que no incorpora un programa de materialització republicana, un programa republicà en els diferents aspectes que se'ns planteja per part de Junts per Catalunya i Esquerra. D'altra banda, també recordar que a hores d'ara el Parlament català en els darrers mesos ha estat acatant les alertes del Poder Judicial espanyol i ens hem trobat amb que a conseqüència d'aquest acatament de les decisions dels tribunals espanyols, el Parlament de Catalunya cada dia va perdent sobirania, no? I en aquest sentit, la CUP Crida Constituent considerem indispensable treballar i sostenir la sobirania del Parlament, els drets de tots els seus diputats i la capacitat d'implementar polítiques que responguin a les necessitats de la seva població. I en aquest sentit, com hem anat dient, considerem que aquesta legislatura i el programa que desenvolupi el futur govern de la Generalitat ha de tenir en compte qüestions programàtiques essencials, siguin les vinculades a les lleis que el Tribunal Constitucional
ha tombat, o siguin aquelles qüestions de servei públic tan essencials que incorpora qualsevol projecte republicà. Per exemple, en aquest sentit, la CUP Crida Constituent, ja des del primer moment hem estat parlant de programa, de la necessitat de plantejar qüestions concretes. I ahir mateix vam presentar un recurs de reposició al Departament d'Educació contra la renovació dels concerts educatius a escoles que segreguen per sexe. Com sabeu, en el marc de l'aplicació del 155, el ministre d'Educació, un ministre imposat a conseqüència del cop d'estat del 155, unilateralment decideix renovar els concerts amb les escoles que segreguen per sexe, anul·lant o constatant l'anul·lació de la sobirania del Parlament de Catalunya de forma flagrant, i el que fa és tirar pel dret i aplicar polítiques educatives a Catalunya sense que ni tan sols s'hagin debatut en seu parlamentària. És més, quan s'han debatut en seu parlamentària, la majoria de grups parlamentaris que s'han posicionat i han debatut sobre aquesta qüestió s'han mostrat totalment contraris al finançament d'escoles que segreguen per sexes i que consoliden el marc patriarcal de la societat i que, a més, ho fan en base, ho fan sostinguts per diners públics. Amb la presentació d'aquest recurs, el que volem és impugnar la voluntat de l'Estat espanyol d'impedir l'autonomia de la Cambra Legislativa Catalana i que, a través d'això, com deia, vulnera l'acció parlamentària dels grups, aprofitant que un ministre del Partit Popular, a dia d'avui, és el titular provisional del Departament d'Educació i saltant-se els principis de proporcionalitat, prudència i respecte al Parlament i a la sobirania del Parlament de Catalunya. Amb això què volem dir? Que la CUP el que volem és parlar de programa, és parlar de quines mesures republicanes volem aplicar en la mesura del possible i a través d'aquelles accions desobedients que puguem dur a terme en cada una de les matèries que siguin prioritàries per la majoria de la gent, serveis públics, educació, sanitat i tantes altres coses com sempre us hem explicat. En aquest sentit, insisteixo, sostenim i mantenim les quatre abstencions a la proposta de candidatura de Jordi Sánchez a la presidència del Parlament. I finalment, una tercera qüestió, anunciar-vos i fer-vos saber que avui la CUP Crida Constituent s'ha reunit amb el president Carles Puigdemont a Berlín. Hi han estat presents els diputats de la CUP Crida Constituent, Carles Riera i la diputada Maria Sirvent. Han tingut una reunió aquest migdia, com deia, a Berlín. Bàsicament, l'objectiu d'aquesta reunió ha estat, primer de tot, mostrar la solidaritat de la CUP Crida Constituent amb la persecució jurídica i policial que està vivint en pròpia pell el president Carles Puigdemont, però que a través d'aquesta vivència en pròpia pell, com veiem, es fa arribar, no, aquesta persecució a qualsevol ciutadà que mostri algun tipus de dissidència amb l'Estat espanyol. D'altra banda, s'han abordat qüestions sobre l'actualitat política, especialment vinculades al procés judicial que estem vivint i que estan vivint les persones exiliades, i li hem fet arribar al president Carles Puigdemont també la postura de la CUP Crida Constituent de mantenir la seva candidatura a la presidència i la voluntat de la CUP Crida Constituent de fer-lo president, però també li hem traslladat la necessitat i la importància d'aquesta investidura a nivell global en el cas i en el procés que estem vivint. Deia, s'han tractat qüestions com la repressió i també s'han posat en comú estratègies d'internacionalització del conflicte que considerem primordial per la lluita que estem duent a terme. Així mateix, finalment, també hem compartit la necessitat de, quan es parla de solució política o de diàleg, que tota solució política ha de passar sempre pel reconeixement del dret a l'autodeterminació i que aquesta qüestió no és una qüestió menor i que és prioritària. En aquest cas, hem compartit aquestes reflexions en una reunió, com deia, que s'ha dut a terme a Berlín aquest migdia. No sé si teniu algun dubte sobre les diferents qüestions. Dèiem solidaritat amb el CDRs, hem parlat sobre el ple d'investidura d'aquest divendres i el posicionament de la CUP en relació a la candidatura de Jordi Sánchez i, finalment, sobre la reunió de la CUP Crida Constituent amb el president Carles Puigdemont. Sí,
Efectivament, com hem dit, com ho hem explicat en els darrers dies, per la magnitud i la importància que té fer president, sembla una cosa tan senzilla, aquell que hi han votat la gent, no? I per tant, fer valer els resultats d'unes eleccions que van parlar i que van parlar molt clar. I per tant, mantenir, recuperar la sobirania del Parlament i tots els drets dels seus diputats, i en aquest cas Carles Puigdemont i la seva figura significa un embat contra l'estat espanyol d'una magnitud important. Així mateix també li hem traslladat la necessitat de desplegar polítiques socials, polítiques públiques que responguin a una voluntat popular i que responguin a les necessitats materials d'una majoria, de la majoria del país que viu en situació de precarietat actualment al nostre país. Quina resposta heu rebut al dir que manteníeu aquest suport? Ell s'ha mostrat en algun moment disposat a tornar a presentar candidatura si el ple d'aquest divendres no s'acaba celebrant o no prospera la candidatura de Sánchez. No sé si us ha fet us ha indicat alguna cosa, també tenint en compte que hi ha tira endavant la reforma de la llei de la presidència, si us ha parlat d'alguna qüestió al respecte. Bé, les qüestions concretes sobre els posicionaments del president Carles Puigdemont i de Junts per Catalunya en aquest cas, penso que és més convenient que les responguin al mateix grup parlamentari. En tot cas, és sabut per tots i per totes que la proposta de Junts per Catalunya a dia d'avui, en aquesta setmana, és que divendres es porti a debat i a votació la proposta per investir Jordi Sánchez i, per tant, que el president Puigdemont dona suport a aquesta investidura en el marc d'una seqüència, d'una estratègia que és de Junts per Catalunya i Esquerra i, per tant, és millor que els detalls sobre quins són els plans els resolgueu directament amb els grups parlamentaris que fan aquesta proposta. Sí, aquí tenim una pregunta. Creieu que amb les cautelars de les Nacions Unides, amb la investidura de Jordi Sánchez, en cas que el Suprem no deixi venir Jordi Sánchez o digui que no pot venir, igualment s'hauria de celebrar aquest ple, encara que no pogués venir Jordi Sánchez? Amb la lògica del que hem anat dient, que a vegades és que estan... sembla tan poqueta cosa, però és que l'essència és respectar la sobirania del Parlament. I en aquest sentit, la sobirania del Parlament, siguin propostes del grup que sigui, s'ha de respectar, no? I per tant, si hi ha una majoria per fer una investidura, en aquest cas a segona volta, una majoria simple, s'ha de respectar el que es pugui fer. I per tant, perquè la representació que tenim en el ple del Parlament és la representació proporcional d'unes eleccions on la gent ha parlat, i el 21 de desembre la gent va parlar i va designar uns representants en una cambra, i per tant la sobirania d'aquesta cambra s'ha de mantenir i els drets de tots els seus membres també. I per tant entendríem que si el Tribunal Suprem torna a incidir, torna a voler dictar quins són els tempos i quines són les polítiques i quins són els candidats que poden o no poden ser presidents o presidentes del govern de la Generalitat, el que està fent és fer un abús total de poder i s'està comportant, com ja hem dit moltes vegades, com a part d'una maquinària autoritària i no com un estat democràtic. Carles Puigdemont va fer una oferta de diàleg a l'estat espanyol només sortir de la presó. Voldria saber si us l'ha traslladat també a la reunió d'avui i ja heu manifestat en anteriors ocasions que no us sembla bé si n'heu parlat i si heu modificat la vostra posició o no. Com podeu imaginar, els detalls concrets de la conversa no els conec perquè jo no hi era i en Carles i la Maria encara són a Berlín, però ja ho he comentat avui. Nosaltres entenem que per descomptat que cal parlar de solució política i de diàleg, però aquest diàleg sempre ha de ser en el marc del reconeixement del dret a l'autodeterminació. I en aquest punt de partida, per descomptat, que el diàleg multilateral caldrà, però amb un reconeixement clar del dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya i de tots els pobles, per descomptat. Alguna pregunta més? Sí, sobre el tema del CDR, és que els sembla que alguns partits polítics s'hagin alegrat que s'acusi de terrorisme a les persones detingudes o que no hagin volgut posicionar-se una banda o altra sobre aquesta qüestió.
sobre els primers, sobre aquesta alegria, bé, no és sorprenent, no? Si tenim en compte que són els mateixos partits polítics que han participat de l'escriptura d'aquest relat, no? I de la construcció, vull dir, formen part, els principals arquitectes del relat de la falsa violència. Per tant, sorpresa cap ni una que el senyor Xavier García Albiol se n'alegri i faci inclús una mofa ridícula sobre quelcom tan greu com és acusar de terrorisme a ciutadans que bàsicament el que fan és exercir el seu dret de protesta. No ens sorprèn, perquè en són còmplices i autors imprescindibles per fer possible aquesta repressió. Sobre partits polítics que no s'hagin manifestat, el que nosaltres continuem treballant durant les properes hores, i ho hem comentat aquest matí, és per poder treballar i aprovar una proposta de resolució donant suport, mostrant la solidaritat amb els CDRs i reconeixent el dret de protesta, el dret de manifestació, el dret de les accions desobedients no violentes com a drets fonamentals de qualsevol societat democràtica. I a través de l'aprovació i el tràmit d'aquesta proposta de resolució comptem que, i desitgem que hi hagi altres grups parlamentaris, com és Catalunya en Comú Podem, que sumin en aquesta proposta de solidaritat i de denúncia a l'Estat espanyol. Avui s'ha tramitat el tema de fer una comissió d'investigació sobre l'espionatge de Mossos. No sé si heu estudiat, perquè es votarà al Parlament, i si sabeu el que fareu, i si em dones un minut que arribi. Sí, bueno, seré molt breu perquè no ho hem estudiat, no, ho estem parlant. Sobre aquesta qüestió, sí, avui a la mesa s'ha parlat sobre aquesta qüestió i des de la CUP Crida Constituent no farem cap posicionament en aquest sentit perquè ho estem parlant i ho estem mirant quina és la necessitat i quins serien els objectius i en tot cas el paper d'aquest subgrup parlamentari en aquesta comissió. Alguna pregunta més? En castellà, si voleu. Si no hi ha més preguntes en català, si podríem fer en castellà sobre aquests tres temes, la solidaritat dels CDRs, la reunió amb Puigdemont i el proper ple d'investidura de Jordi Sánchez. Molt bé. Bien. Como hemos manifestado esta mañana en rueda de prensa conjuntamente con Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, la CUP Crida Constituent quiere mostrar toda la solidaridad con las personas detenidas por la Guardia Civil y por Mossos d'Esquadra, personas detenidas con acusaciones gravísimas y totalmente injustificadas, que han sido perseguidas por el simple hecho de protestar, de manifestarse de forma a través de la desobediencia y resistencia civil activa y no violenta. Nos solidarizamos con las personas en concreto, pero también nos solidarizamos con todos los colectivos locales donde están participando estas personas y también nos mostramos y damos todo el apoyo a la lucha de los comités de defensa de la República. Decíamos, estas detenciones de hoy no hubieran sido posibles sin la complicidad de medios de comunicación, partidos políticos que han sido los arquitectos de la construcción de este relato de la falsa violencia, una violencia que, como decía, es falsa, que no ha existido jamás y que el único objetivo de construir un relato de violencia es el de poder legitimar la represión hacia el movimiento republicano y concretamente hacia los colectivos de autoorganización como son los CDRs. Los CDRs son un movimiento popular, son el pueblo organizado y por tanto siempre estaremos a su lado, ¿no? Como se está diciendo estos días, nosotros también somos CDRs. Aparte también animar a toda la gente a participar en las concentraciones y movilizaciones que se van a llevar a cabo esta tarde a partir de las 8 en las plazas delante de los ayuntamientos de diferentes municipios del territorio. Sobre el pleno de investidura del viernes, bien recordar, como ya se sabe, que las cuatro diputadas de la CUP Crida Constituent se van a abstener a la candidatura, a la propuesta de candidatura de Jordi Sánchez, básicamente por dos motivos. Entendemos que
la propuesta programática que tenemos a día de hoy sobre la mesa no responde a un programa republicano, no responde a las necesidades sociales y políticas que tiene el país y consideramos que el pleno de investidura que se debería de celebrar es el pleno de investidura de Carles Puigdemont. Asimismo, en ese sentido, la CUP Crida Constituent durante estos últimos, las últimas semanas y meses hemos estado de forma tan insistente como hemos sabido, poniendo propuestas de programas sobre la mesa que considerábamos imprescindibles, como pueden ser en materia de educación. Y también explicaros que hoy, ayer mismo la CUP Crida Constituent presentó un recurso de reposición al Departamento de Educación por el hecho que el ministro de Educación del Estado español, impuesto del Partido Popular y que nadie ha votado, ponga sus manos en el sistema educativo catalán y, por tanto, renueve los conciertos educativos con 16 escuelas que segregan por sexo. Hay una amplia mayoría en el Parlament de Catalunya que está en contra de la renovación de estos conciertos educativos y lo que está haciendo el Partido Popular y en este caso concreto el ministro de Educación es pasarse por alto el consenso democrático que hay en este sentido en Cataluña. Y por eso hemos hecho este recurso. Finalmente, explicaros que hoy la CUP Crida Constituent, dos diputados de la CUP Crida Constituent, Carles Riera y María Sirvent, se han reunido en Berlín con Carles Puigdemont, primero para mostrar la solidaridad con él, pero a la vez también para comentar, hablar y actualizar el estado de la cuestión política que vivimos en Cataluña. Se le ha vuelto a trasladar que para la CUP Crida Constituent la prioridad es convocar un pleno de investidura para investirlo a él como presidente, porque entendemos que ese es el mandato del 21, el mandato democrático del 21 de diciembre. Sobre cuestiones, también se ha comentado, sobre cuestiones en relación al diálogo y a la necesidad de una solución política del conflicto. En ese sentido, le hemos hecho llegar que cualquier solución política pasa por el reconocimiento del derecho a la autodeterminación del pueblo catalán y de todos los pueblos del mundo, por descontado. Simplemente, no sé si tenéis alguna duda en castellano. Jo tenia una pregunta. Tenint en compte que divendres ja convocada una sessió d'investidura, Junts per Catalunya i Esquerra, en els últims dies, l'última setmana, us ha fet arribar alguna proposta? Hi ha hagut algun contacte, alguna negociació d'algun tipus o no hi ha hagut res més? Pel que fa a la investidura en si o a programa de govern o desplegament de la legislatura, no tenim cap novetat, per descomptat que ens hem trobat aquest matí mateix per preparar la PR o per parlar sobre la PR en relació a la solidaritat amb els CDRs. Però sobre la investidura, en concret, no hem parlat de novetats més enllà d'això, doncs, que ens traslladi que el candidat és Jordi Sánchez ara, en el marc de les resolucions del Comitè de Nacions Unides, però no res més en concret, vull dir, no. Alguna cosa més? Doncs, si voleu, si us sembla bé, deixem aquí. Gràcies.